Se diu Destins, el conte, i és del llibre de relats de part certa. Ell havia nascut a Peníscola i la seva infantesa havia transcorregut entre el que quedava d'aquells carrers estrets i costeruts a la vora de la mar i les nafres que la guerra havia solcat, supurant encara, a les famílies d'un i altre bàndol. Li encantava passejar-se entre les parades de queviure, les olors a sardines amb sal, a olives amb sejolida, als farcellets de romer florit. Però sense cap mena de dubte, l'olor que més enyorava era el d'aquells immensos bacallans secs que penjaven de l'aixopluc de la botiga del senyor Paco. Qui pogués veure's al plat un tall d'aquells peixots amb 4 fesols, un parell d'escarxofes i mig ou dur. De vegades somiava amb aquell ranxo de forquilla esmolada i pa sucat i al matí trobava el coixí amarat de la saliva que li rejava per la comissura dels llavis. Tot i els temps convulsos, el fet que el Josep, el pare de la Montse, des del primer moment s'hagués posat al costat del bàndol nacional, feia que la família no passés massa necessitats. El Josep havia estat un important exponent del tèxtil valencià abans de la guerra, i encara que durant un temps totes les seves possessions havien estat intervingudes pels republicans, en decretar el final dels combats, no tan sols se li van retornar, sinó que el govern, por los servicios prestados a la pàtria, li va assignar tot un seguit de contractes pràcticament vitalicis que li garantien el subministrament de roba a l'exèrcit en exclusivitat i que van fer que en pocs anys la família de la Montse fos una de les més poderoses i influents de la zona. Però en aquesta ruleta que és la vida, ni tot es pot controlar, ni de vegades tot és el que sembla. I menys quan parlem d'un amor verge i pur que desperta entre els somnis de jovenesa. Així doncs, per ser honrats, hauríem de dir que la seva passió per les olors del bacallà i les seves salivacions nocturnes segurament tenien algun altre detonant més que no pas el desig d'un bon àpat. Fins i tot podríem dir que tenien un nom propi, un nom d'ulls de cel d'estius i cabells rossos, de mirada llesta i murri, de rialla bergant i conversa descarada. Fins i tot ens atreviríem a dir que també es deia Paco com el seu pare i que, curiosament, sempre solia estar ben a prop d'aquells bacallans que somiava la Montse.